Soy Andrea, soy de EINA y estamos para la asignatura de Espacio Efímero para JUM Barcelona. Soc la Carlota, estudiant del màster de disseny d'espais d'EINA. El més interessant per mi és que és un procés que hem portat des de l'inici, des de la idea fins a la realització. Sovint l'estudiant té la possibilitat de projectar i projectar i projectar, però els prototips no els acabes fent perquè són massa grans, no? Llavors aquest és, sens dubte, el desafiament més gran, portar una cosa a escala 1:1. No es lo mismo hacerlo en boceto a luego transformarlo a la realidad, saber qué tipo de herramientas íbamos a utilizar, más si sabíamos que nosotros mismos teníamos que realizarlo. ¿Cómo vamos, equipo? Nuestra inspiración justamente es el espacio donde nos encontramos, Diagonal. Es un espacio sumamente dinámico que se caracteriza por el paso de los ciclistas y es por eso que abstrajimos la rueda de la bicicleta para hacer nuestra instalación. Un dels conceptes que hi havia des de l'origen era el joc. Sí, sense la gent aquesta instal·lació no va. I això era una motivació que hi havia des del principi. Bàsicament, la instal·lació està feta amb materials econòmics. Les rodes les vam aconseguir gràcies al Movent Bicis. El soldador també ens va ajudar bastant. El pneumàtic va conjuntament també amb un metacrilat transparent a sota i amb uns filtres de colors i amb unes llanternes per tema que no hagi d'anar amb cables pel mig i la gent havia de passar. Que sigui accessible per tothom, aquesta és la idea.